Ei, hola, com anem? Un vídeo... que faré un vídeo ara. De... Sí, un altre update, no? Un... No, ara serà un recap, de, de què estic fent, val? És que em sembla que l'últim vídeo ja és de l'any passat, de fa un any. Per tant, situem-nos. Ara estic fent un cicle d'informàtica, cicle superior, que el nom en específic és de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma o alguna cosa així. I sí, o sigui, he tornat una mica als números, no? Venia de l'enginyeria, que eren números, em vaig quedar tip, i vaig provar la vessant més artística, no? Animació i coses d'aquestes, i ara torno amb els números. I pot semblar que sigui com un cicle, que aniré repetint, saps? Com un tonto, però no, perquè pensant-ho bé, clar, podries dir, lo intel·ligent hagués sigut haver-te quedat amb els números i ja està. Però clar, llavors sempre hagués tingut la pregunta de uah, i si hagués provat la vessant artística, saps? De dibuixar o de fer animacions. Sempre m'hauria quedat com l'espina de no haver-ho provat i haver-ho provat doncs fa que més o menys sàpiga què hi ha en aquest altre àmbit que no són els números, que hi han coses molt guais i que m'ho passo bé, però també n'hi ha d'altres que no són tan guais i que està bé haver-les conegut. Anem a ser més específics, no? Què hi ha guai i què no hi ha tan guai. Doncs, o sigui, amb els números, vale? Enginyeria, informàtica, digue-li el que vulguis, doncs la part bona és que, i també la dolenta, bueno, és que acaba sent la mateixa moneda, no? Les dues cares, que és que no... com ho direm. O sigui, jo ho veig com que és molt o blanc o negre, saps? Sí que hi ha matisos, i és important saber-los, però fas una cosa, funciona o no funciona, val? Et dona el resultat correcte o no te'l dona. I això fa que sigui, a mi més m'agrada, perquè és un... o l'he fet bé o l'he fet malament, no hi ha entremig, val? En canvi, amb el món artístic és... No hi ha això, no hi ha blanc i negre. I tampoc hi ha grisos, o sigui, és blanc, negre, grisos, colors, transparents, fluorescents, o sigui, i també hi ha música, saps què vull dir? O sigui, hi ha moltes variables. Amb l'animació, per exemple, hi havia la idea, la història que vols explicar, val? Després com ho vols explicar, amb quin personatge ho vols explicar, com serà aquest personatge. Són moltes variables que el meu cap es saturava, perquè, o sigui, evidentment que podia haver... No, pots decidir no capficar-t'hi tant, val? I dir, bueno, serà un personatge així. Per què? Perquè sí, saps? Però no, jo tenia ganes de buscar-hi un per què. I clar, i això és bo, però també em perjudicava perquè llavors, clar, quan havia de fer una entrega hi havia moltes variables que havia de tenir en compte i clar, m'espantava haver de gestionar tantes coses al mateix temps i per tant no començava a fer l'animació així que podia, sinó que anava aplaçant-ho, saps? Ja ho faré, perquè és com que al mateix temps tens com molta confiança en tu mateix, quan tens mandra, és com un...
jo ja sóc capaç de fer-ho, però no ho faré ara, ja ho faré més tard, saps? Però és una falsa confiança, perquè acabes fotut al final. I va haver-hi moltes nits, és que quasi totes les entregues, que no dormia. I bueno, i aquesta és com la part negativa del món de l'art, que has d'estar molt segur de què vos transmet, de què vols fer, has d'estar segur de què vols fer. I jo encara no he arribat en un punt on sàpiga quin estil vull tenir, saps? I si ara... I clar, en aquest punt no, penso que no és moment de buscar feina en aquest sector perquè no sóc efectiu, no seria efectiu, crec. I tampoc crec que m'agradaria gaire fer coses que no trio jo, saps? Que em diguessin, fes una animació d'això. Saps? Tu, jo vull fer les meves animacions, saps què vull dir? I aquesta és una altra cosa per la qual doncs, he decidit provar informàtica, perquè és com la meva vessant artística, o sigui, jo penso que en el fons jo sóc un artista, vale? Però clar, no em sortiran els diners de fer art ara mateix, val? Per tant, aprofitem que el meu cap funciona així bé amb els números i amb la lògica, per tant, entrem en el sector informàtic aquest, que m'està anant prou bé, hi ha alguna cosa que no, però en general bé. I el bo és que com que no m'importa tant com l'art o l'animació, doncs si una cosa no em va gaire bé, tampoc és la fi del món, perquè és bueno, passa res, saps? I és com... És un avantatge de fer una cosa que t'agrada però no molt, perquè és si no et va bé, doncs no tens una crisi existencial, saps què vull dir? I una mica això, que, clar, i al revés, amb l'animació, clar, m'importava molt el que estava fent i no volia fracassar, saps? Volia fer-ho tot que fos guai, que fos... Però clar, llavors et crees una autoexigència que t'acaba afogant, perquè no pots suportar-ho. I per tant, el meu punt de vista ara és la meva vessant artística, doncs me l'agafo amb calma i ja aniré fent, però i això és una de les pors que tinc, d'oblidar-me'n i deixar-la aparcada, però crec que bueno, hi he d'anar pensant i sí, i en el fons és una cosa que m'agrada, per tant no me n'hauria d'oblidar. Sí que és veritat que abans, en el passat, me n'he oblidat uns quants anys, perquè sí, perquè no... Bueno, per diferents circumstàncies, no ho sé, no era conscient, o sigui, no... És que costa, també és veritat, costa posar-te a fer una cosa creativa, perquè és com... Sí, això també ho volia dir. És com, quina garantia tens que en això que li dedicaràs temps i ganes i energia, doncs quedi bé, saps? No tens cap garantia. És un salt al buit, és un salt que fas de fe, de creure en què aquell temps i aquella energia que li dediques, doncs valdrà la pena. I sí, pots dir, bueno, clar, ara estàs sent resultadista, no, Denis? Perquè valores el temps i l'energia en funció del resultat final. Ja ho sé que sóc resultadista i que estaria bé, doncs,
gaudir del procés, així és igual si acaba sent una cosa guai o no tan guai, però és una cosa que encara he d'assumir, saps? O sigui, ja entenc la idea de valorar el procés i no el resultat final. Sí, la teoria me la sé, sí, i tant. Ara, la pràctica, doncs és una altra cosa, I bueno... i així per acabar, dir que a més de fer informàtica, estic fent d'entrenador de bàsquet, de 2 equips, un cadet femení, a l'Olot, i un premini al Patí Plançó. I a més faig multiesport a Besalú, un dia a la setmana, o sigui que estic super entretingut. Potser massa,